les bones, encara més. Només et puc dir que aquest any, quan vegi les carrosses, et caurà els collons de terra. Bueno, jo com soc una miqueta del Prado del Retiro, només tinc a dir que les carrosses del Retiro porten totes la ITV. Sí. La ITV, l'única ITV que va ser la cotxet que porten, reina. I les tractores que no passa cap ITV. Bastant, això de l'ITV millor de ser, no? Millor. Dins del Carnaval, les dues entitats també tenen personatges carismàtics, com és la Patines pel Prado i el Nacho Ric pel Retiro. Home, mira, no el comparis amb la Patines amb el carnaval privat que munta el Nacho Ric. Que al final haurem de fer un carnaval a part perquè el bosc com a Nacho Ric i ens ho Els pares de la fita ja veiem que els dijous que ves per això. Les dues entitats també disposen de festes tradicionals a uns preus de copes molt mòdics i populars. Perdona, preu mòdic al Prado que em costa 5 euros amb una copa inclosa. Però com ens lladres aquest del Retiro que em paguen bé. Lladres! Bueno, dintre de les dues entitats, el personatge del Carnestoltes... No, perdó. Dintre de les dues entitats han subministrat els presidents de la comissió del Carnaval. Teniu alguna cosa a dir? Últimament, tots són del Prado, s'ha de dir. Hem d'enviar-se a la fita, ara que, perquè ens posen a la gesa, ells diuen del Prado. Bueno, les dues entitats també recuperen coses tradicionals del Carnaval de Sitges, com és, per exemple, el Prado va recuperar la carrera de llits, la cosa que és avui, i el Retiro ha recuperat el fantàstic Panatxer. Aquest tradicional del Panatxer ja últimament és no fer-lo. Aquest any ja veureu com vindreu tornarà i el veu perquè li doneu la liradora al senyor Pont. Si no, no hi ha mentider. En canvi, la cursa de llit sí que ha tingut èxit, eh? Aconseguiu que en Jordi obre les 11 del matí? Les dues entitats també han subministrat molts carnestoltes, com he dit abans, però sobretot les colles de fardo. Les colles de fardo, que són els que trobem aquí, que són pel Prado els panxamples. I per Retiro els rocas. Perdona. Perdona, periodista, però aquí sí que t'has passat. El fardo de categoria som nosaltres, no calia del Retiro. Vosaltres, com sempre amb un mono i amb la tranca penjant, i vosaltres, penxables, hauríem de veure els sosteu drets. Ja m'agradaria, però almenys a nosaltres quan anem al Carnestoltes ens apoyen, que vosaltres porteu variants per cantar-ho, i no us apoyen ni a vostra presidenta. Això no ho arreglarem en paraules, penxable? Jo crec que ho teniu que arreglar amb unes baralles. Així que, sisplau, teniu que dir a les vostres tropes, si trobeu les vostres tropes, i que estiguin preparades perquè la veu de convèncer la guerra, encara no. Unes paraules per les tropes del Retiro. Vinga, retiristes, que ja el tenim guanyat, això!